L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha presentat públicament la seva candidatura per renovar l'alcaldia de la ciutat a les eleccions municipals del maig. Tomàs va explicar els motius que l'han portat a tornar a optar a l'alcaldia per tercer mandat consecutiu i ha recordat que el projecte d'Esquerra Republicana ha permès transformar la ciutat en 8 anys i convertir-la en un referent en polítiques socials, d'ocupació, d'habitatge, d'esports o de joventut. En 8 anys hem transformat la ciutat, hem transformat les maneres i per tant ens presentem altra vegada per a continuar treballant en aquest projecte de transformació i per avançar cap a l'Amposta del futur. No volem tornar a l'Amposta del passat, com alguns volen, l'Amposta de l'opacitat, l'Amposta del sectarisme, l'Amposta, en definitiva, que representen els models de tota la vida, no? Nosaltres volem treballar en una ciutat per les persones, una ciutat transformadora i sobretot avançar cap al futur de la nostra ciutat. Sabem que és complicat repetir els resultats que vam treure el 2019, però ficarem tots els esforços per a fer-ho també una majoria impactant altra vegada. Adam Tomàs va explicar que, malgrat que el mandat ha vingut marcat per la pandèmia de la Covid-19, han aconseguit un compliment del 80% del pla de mandat. El candidat d'Esquerra Republicana ha dit que se torna a presentar per seguir fer avançar la ciutat i evitar el retorn al passat que representen algunes candidatures. També Oriol Junqueras se va referir al projecte d'Esquerra Amposta com a transformador. Perquè és una extraordinària persona i perquè és un extraordinari alcalde. Perquè ha contribuït de forma decisiva, conjuntament amb tot el seu equip, a transformar aquesta ciutat i a fer d'aquesta ciutat una ciutat molt millor del que era. I estic convençut que els ampostins i les ampostines sabran triar entre el passat, que no hauria de tornar perquè no és bo per ningú, i el futur que s'ha anat construint en aquests darrers 8 anys i que és el que es mereixen tota la gent, totes les persones d'aquesta ciutat. L'acte se va celebrar divendres a la Unió Filarmònica d'Amposta davant de 400 persones.